La Serra del Bou Mort, al nord de la Conca de Tremp, és un bon observatori del prop d'un miler de cérvols que hi ha actualment a Catalunya. Des de fa uns dies i fins a finals d'octubre s'hi poden sentir els udols dels cérvols mascles. L'època d'aparellament és també un bon moment per actualitzar les dades del cens d'aquest animal. Laura Gordó, el cérvol s'havia arribat a extingir a Catalunya, però ara s'ha adaptat força bé en aquest espai. Doncs sí, la prova és que en 13.000 hectàrees, que és l'extensió que ocupa la reserva, hi viuen un miler de cérvols, una xifra que molts cops ha donat problemes amb els ramaders de la zona que es queixen perquè aquests animals surten de la reserva i es mengen les pastures del seu bestiar. D'altra banda, l'època de la brama coincideix també amb l'època de la caça. Aquest any el Departament de Medi Ambient ha atorgat 183 permisos de caça només per la reserva, 7 dels quals són per trofeus, que són per caçar els animals, els adults, més preuats. Només un permís d'aquests cérvols, dels trofeus, per matar-los pot costar fins a 5.300 euros. Són les 5 del matí. Comença el fred de tardor a la Reserva Natural del Bou Mort i alhora aquesta música de fons. Són els cérvols bramant, i és que és moment d'aparellament i la reserva queda submergida en els crits d'aquests animals que fins a mitjans d'octubre bramaran per atreure les femelles i marcar el seu territori. Bramen des de que es fa fosc fins a primera hora del matí. El fet que els mascles emeteixen els brams ja tens una ubicació d'on possiblement puguin estar els cérvols i d'altra banda són molt menys reticents a la presència de qualsevol altre, no sé, un vehicle, un pas d'una persona, representa que no són tan reticents i es deixen veure molt més. Així, com que és més fàcil veure els mascles durant aquests dies, els guardes aprofiten per fer controls de població. L'època de la brama aplega cada cop més curiosos per escoltar-la. Els guardes de la reserva recomanen fer silenci durant les visites i no sortir-se de les pistes principals per no molestar els animals. L'any passat es van comptabilitzar 920 exemplars de cérvol a la Reserva Natural del Bou Mort.